Bona tarda. Que se sent bé? Malgrat la meva veu avui és una cosa bastant fosca. I no hi sento gens bé, per tant, jo vaig dient i després ja parlarem entre tots. Bé, jo faré una intervenció breu, resumida, i d'alguna manera per anar al gra, perquè és el que ara mateix ja toca fer, i ja fa temps que toca el gra, però ara com ja està madur a punt de caure. Primer sobre el paper, potser en general, dels municipis, no? Davant de tot aquest procés que estem vivint, doncs, en principi, els municipis, com que són administració més pròxima, diguem-ne, a la població, doncs és aquell lloc on copsem millor també les realitats socials, i per tant és el lloc, diguem-ne, on la gent del carrer, el poble, hi podem tenir doncs també més incidència. Com ja sabem, per la CUP, diguem-ne, el municipalisme és el punt de partida des d'on han de néixer totes les iniciatives populars de qualsevol tipus. Per tant, aquesta, que és un pas, diguem-ne, molt important en aquest moment, doncs també correspon a l'àmbit dels municipis tenir un paper preponderant i, diguem-ne, estirador d'aquest carro, i a la vegada que sigui, diguem-ne, els ajuntaments receptius a les propostes o als moviments que es vagin generant a partir dels moviments de la població. De fet, els instruments, diguem-ne, que tenim els municipis, no?, com a les institucions municipals, per dir-ho així, per un cantó sabem o creiem que són la participació ciutadana, que és aquell instrument que és capaç, diguem-ne, de descentralitzar el poder, no? És a dir, que vagi de la gent cap a la institució, i que aquesta participació la podem exercir en el nostre dia a dia, en la nostra vida, des dels espais democràtics, o si són prou democràtics, des d'aquests espais creats ad hoc, diguem-ne, per l'administració, o des de qualsevol organització o entitat implicada a la vida de la ciutat. I llavors l'altre instrument que tenim, diguéssim, és la interrelació de tots aquests grups participants, més o menys organitzats, perquè tampoc cal que tothom estigui dintre d'una organització amb uns paràmetres molt delimitats, però que el que sí que és important és la voluntat de cooperació i de treball conjunt per un objectiu comú. Creiem que aquesta és l'única estratègia, diguem-ne, segura, que no admet vacil·lacions: la voluntat de les persones i la força de la gent. Això ho hem dit per activa i per passiva, se n'omplim la boca, però això s'ha de portar a la pràctica i que sigui palpable per tothom, no? Si aterrem a Reus, que d'alguna manera és el que se m'ha proposat a mi de parlar avui, doncs efectivament a Reus tenim un problema greu amb el govern actual de la ciutat. Les persones que sou de Reus ja ho sabeu, que sou la majoria, però pels meus companys de taula potser no queda tan clar, o sí, però repassem que dintre del govern hi tenim un PDeCAT de nom actual, que està format per persones pertanyents a Convergència i persones pertanyents a l'antiga Unió, que d'alguna manera ja ha desaparegut del mapa, no? Per persones d'Esquerra Republicana i persones d'aquest grup que se'n diu Ara Reus, i que segons ells mateixos no tenen ideologia política, amb la qual cosa doncs queda força clar, no?, la composició, diguem-ne, d'aquest govern. Anant a fets concrets, a principis de mandat, d'aquest mandat, quan vam sortir els 6 regidors i regidores de la CUP, va presentar la moció per l'adhesió de Reus a l'AMI. Aquesta moció va ser aprovada, també com molta gent sabeu,
La qual cosa vol dir que ja fa temps que hi hauríem de ser de manera activa i participativa amb això, no? Mentrestant, durant aquest temps, Societat Civil Catalana i Ciutadans doncs, la van impugnar com ho han fet a d'altres llocs. I què va passar en aquest moment? Doncs que davant d'aquesta ofensiva, el govern va decidir presentar recurs. I ara representa que estem esperant que la llei espanyola ens doni permís o no per formar-ne part. El dia que es va votar la presentació d'aquest recurs en contra de la decisió de Societat Civil Catalana i Ciutadans, la CUP hi va votar en contra. Hi va haver gent que no ho va entendre. Bueno, jo crec que més clar l'aigua. Per què hi van votar en contra? Doncs perquè insistim que nosaltres no n'hem de demanar cap de permís al govern de l'estat espanyol, i molt menys al moment que ja som. O sigui, nosaltres som aquí per tirar endavant els nostres compromisos amb la ciutadania, que no passen per acatar i per anar darrere de veure si ens diran que sí que hi podem pertànyer o no amb unes institucions que per nosaltres no són legítimes i que d'alguna manera ja ni les tenim en compte. Per tant, per nosaltres aquest recurs que es va presentar és el símptoma que no es té clar cap on es va. Arribat aquest moment, creiem realment que han d'anar darrere de les institucions de l'estat espanyol a demanar permís per si han de formar part d'això o d'allò, o si volem ser blancs, negres o rossos. És que no sé, no, jo no hi veig discussió, i des de la CUP no hi veiem discussió. No hem de rendir cap pleitesia al govern de l'Estat, i el que ens hem de plantejar és, ens ho creiem que volem un estat propi separat de l'Estat espanyol? A hores d'ara, l'Ajuntament no ha pagat les quotes anuals de l'AMI, per exemple, per tant, és com si no hi fóssim. Què es va fer? Se va aixecar la mà en un ple i prou, una foto per quedar bé amb qui? No sabem amb qui tampoc, perquè Convergència o PDeCAT, és igual, en qui respon amb aquesta actitud? Els seus? Els altres? Els de més enllà de la frontera catalana? No ho acabem d'entendre. A l'abril del 2016 també vam presentar una altra moció per la creació de... o que es va presentar en altres llocs, no només a Reus, per la creació d'una comissió de seguiment del procés constituent i de suport als càrrecs electes encausats per l'aparell judicial espanyol. Aquí va ser bastant fort també això. En aquesta ocasió Esquerra Republicana va demanar vot per separat de la resta de partits de govern, esclar, i va votar a favor. Què va passar? Doncs que la moció va ser tombada amb 8 vots a favor, 6 de la CUP i 2 d'Esquerra Republicana, 10 en contra de Ciutadans, PP i PSC, dels quals tampoc ja no n'esperàvem res més, no? I 9 abstencions de Convergència, Unió i ara Reus, que es va equivocar i va haver un moment que va votar una cosa i després va demanar una correcció. Per tant, diguem-ne, si no hi ha capacitat de comprensió també per part d'alguns agents, és molt difícil que ens puguem, diguem-ne, posar d'acord, entendre i arribar amb algun lloc tots junts, no? Tot això, a més a més, tenint en compte que en aquest grup, en aquest govern que tenim, hi tenim una diputada de Junts pel Sí. I llavors dius, com pot ser? Però com pot ser tanta contradicció? Què significa una abstenció per part de la majoria del govern? Bueno, bastant irresoluble. La justificació del ple per part de la diputada de Junts pel Sí va ser que s'havia d'alliberar de responsabilitat els funcionaris, un debat que ja hem tingut, que tindrem, que han de tenir, etc., però que no justifica, en aquest cas, no tirar endavant una moció
de recolzament, diguem-ne, al procés constituent. En realitat, però, el que es volia era, diguem-ne, limitar la moció a donar suport, sí, a les persones encausades, però no a desobeir a l'Audiència Nacional. Per tant, tornem a ser al mateix punt on érem. Si no desobeïm, no tirarem endavant cap canvi, ni cap república catalana, ni cap procés constituent, ni res de tot això que en tenim la boca plena des de fa mesos i anys. Arribats aquí, doncs, en un moment ja de no retorn, o exercim la sobirania entre tota la població possible, no només en aquesta ciutat, sinó a tot arreu, o a veure què passarà, no? El moment de convocar el referèndum, el moment de les conseqüències socials i polítiques que comportarà tot això, en què ens trobarem davant de tot això. I posteriorment, ja si tot va bé i guanyem, doncs com farem per construir, per realitzar el procés constituent amb cara i ulls democràtic, amb la participació de totes les forces, i creiem que som sobirans i que per tant podem exercir aquest dret. Bé, per tant, des de la nostra visió hem de deixar de banda absolutament ja i d'abans ja els debats electoralistes de PDeCAT i Esquerra Republicana, superar els partits des de qualsevol lògica tradicional, perquè hem de ser conscients que som davant de la revolució democràtica més gran de l'Europa moderna, i sembla que això no ho vegem. Anem passant, no? Aquí l'Ajuntament no se'n parla d'això. I ara ho dic des del sentiment, és, sabeu com aquelles imatges d'un túnel, no molt fosc tampoc, però un túnel que no s'acaba mai, que no arriba enlloc, i tu vas arrossegant un pes i vols arribar a un lloc, i no hi arribes, no ho veus. Doncs això, en aquest ajuntament, la sensació és d'una càrrega feixuga a l'esquerra i que no hi ha manera de tirar endavant tot allò que ens hem proposat, no? Per tant, no podem permetre que els interessos o desinteressos d'uns quants es carreguin la voluntat de tot un poble, perquè més aviat hi ha un desinterès, però el desinterès també es pot llegir com a interès per continuar amb una forma, amb una visió autonomista del nostre país i no sobrepassar, diguem-ne, aquest límit. S'ha dit, d'exemples se n'han posat molts i tots sabem que hi ha gent aquí que recordareu com jo aquella cançó de Blancs i Negres, Junts no serem moguts, perquè llavors eren joves i ara ja som més grans, etc. Que dèiem, no? Els negres seien darrere l'autobús i després van seure al davant. Bueno, sabem que són exemples tòpics i que els han dit mil vegades, però és que què més han de dir? És que no hi ha res més a dir, és així. O prenem el toro per les banyes o sí que serem moguts, però cap a un altre cantó. Per tant, si no s'hagués desobeït, els negres encara hi s'haurien darrere l'autobús. Aquí, i més a prop, diguem-ne, hem begut i bevem també de la lluita de l'esquerra independentista, en aquest sentit, no? Que mai ha deixat de creure que fins que no exercim la sobirania de veritat no canviarà res. Doncs aquí Reus, la missió que tenim en aquest moment, entre tots i totes, és la de lluitar amb aquesta por immensa al canvi que perpetua aquestes actituds conservadores i de comoditat d'una part de la població representades per la major part de l'equip de govern. És a dir, no és una qüestió només de, això que hem dit tantes vegades, independència sí, independència no. És participació, democràcia participativa, democràcia directa, construir una realitat social que és la que crec, no millor, no m'agrada dir això, perquè ha de ser bona, senzillament. Construir una realitat social que sigui l'adequada a la nostra població.
I, per tant, preguntem a aquest govern de l'Ajuntament de Reus. Ens ho creiem que volem un estat independent? Volem una república catalana, de veritat? Si no, i apuntem que els drets s'exerceixen amb la desobediència conjunta i popular. I com a conclusió, diguem, o conclusió, o com a resum i proposta, tots els municipis, però a Reus concretament, davant de l'immobilisme, diguem-ne, de les persones que tenim a l'equip de govern, necessitem estar organitzades i organitzats des dels partits que tenim representació institucionals, des dels que no, que n'hi ha molts que també breguen per un altre cantó, tot i no tenir representació institucional, a través de totes les organitzacions i plataformes, això que diem transversal, que realment només vol dir tothom, sense distinció, fent servir paraules que es van posant de moda i les diem repetitivament, però ja el concepte ja el sabíem, és igualtat i tothom hi sigui representat. Tenim espais que sens dubte són heterogènies, no? I que per això són representatius. I són aquests espais els que ara més que mai ens hem de coordinar i entrellaçar per fer front aquí a Reus, concretament, amb aquest govern, amb aquest alcalde i els seus sequassos que no tiren ni cap a un cantó ni cap a l'altre fent veure que resten immòbils, però que en realitat aquest immobilisme sí que vol dir coses, llegim-lo en clau de no bellugar res, no? Per tant, a la CUP no volem competir, volem ser un agent més i ens cal la participació de tothom, perquè a més l'alcalde, com sabeu, últimament ja ha dit que en diverses ocasions que la CUP som el caos i que ella és l'ordre, que en el seu cas vol dir l'immobilisme. Per tant, nosaltres no les tirarem sols, aquest carro. És ara quan necessitem, que ja ho fem i ja es fa i tothom hi posa el seu gra, però Òmnium, ANC, AMI, Pacte, CUP, ens necessitem. I ens necessitem per fer front a aquest govern immobilista que no dona la cara ni es compromet absolutament per res davant de tot aquest procés que estem vivint i molt menys de cara a plantejar un municipi actiu i proactiu dintre d'una república catalana, que és el que desitgem la major part de la població. Després ja parlarem.